encara que impotent per fer absolutament res de bo, o que puga contribuir a enaltir a nostra bona mare Catalunya, la força de ma voluntat pot més que el temor de donar a conèixer mos defectes en lo present treball. Segons a qui li preguntis, la història que us explicaré avui té diferents començaments. En el meu cas, aquesta història comença a l'estiu de 2016. El 10 d'agost d'aquell any vaig rebre un correu d'un noi que m'escrivia des d'Argentina demanant-me informació sobre els seus avantpassats. Explicat així no s'entén gaire, així que hi posarem una mica de context. Un mes abans, jo havia publicat a internet uns Excels amb uns registres parroquials del poble de Tuixén entre 1863 i 1869, o més ben dit, unes còpies d'aquests registres parroquials, ja que l'arxiu parroquial va ser cremat durant la Guerra Civil. Es tracta d'unes taules que contenen de forma condensada tota la informació que contenen aquests registres, de batejos, matrimonis i defuncions. És el que es coneix com un buidatge. Com que a més les dates abasten el període immediatament anterior a l'inici del registre civil, com us podeu imaginar, aquesta és una informació molt valuosa per tots aquells que tenim avantpassats en aquest poble. Al principi ho vaig fer pel propi ús, com una eina de treball. Tinc diverses branques familiars al poble i gairebé m'era més fàcil fer un buidatge complet d'aquest període que anar una vegada i una altra a l'arxiu a buscar exactament la mateixa informació. A més, potser amb un cop de sort, acabava trobant alguna pista, alguna informació que d'una altra manera m'hagués passat totalment inadvertida. Així que quan vaig considerar que ja no li podia treure més suc, vaig adonar-me que seria una llàstima que aquesta informació no la pogués aprofitar més gent. Al capdavall l'esforç ja estava fet, així que vaig decidir compartir-ho per internet perquè tothom pogués consultar aquest buidatge. I vaig fer bé. A més dels correus que vam intercanviar amb aquest noi, amb en Santiago, vaig rebre altres missatges d'agraïment i també demanant-me més informació, no només des de Catalunya, sinó també des d'Argentina. Això em va fer adonar de diverses coses. En primer lloc, que hi havia més gent de la que em pensava fent recerca sobre els seus avantpassats. En segon lloc, que hi havia més gent de la que em pensava fent recerca genealògica al meu poble. I en tercer lloc, que hi havia més gent de la que em pensava fent recerca genealògica a Tuixén des de l'altra banda de l'Atlàntic. De fet, tot això no em semblava excessivament estrany. Ja havia sentit històries sobre gent del poble que tenia parents a Argentina o que els amos de tal casa vivien a l'Argentina. I també em quadrava amb les referències sobre Argentina que m'havia anat trobant mentre consultava el registre civil de Tuixén a la recerca dels meus propis avantpassats. Avui a Tuixén hi viuen menys d'un centenar de persones, però fa 130 anys era molt diferent. Començarem a tasca donant a conèixer el nombre d'habitants de Tuixén. En l'últim cens oficial se trobaren 652 ànimes. La tendència general dels fills de Tuixén és el comerç. Bona raó d'això pot donar Catalunya entera, que compta quasi en totes les seves principals ciutats i en gran nombre de ciutats més petites, viles i pobles a fills de Tuixén, tots dedicats al comerç. La República Argentina pot assegurar que pocs pobles d'Europa li han donat a proporció una colònia tan crescuda en tan pocs anys. En el temps de 26 anys ha recollit 180 tuixens, dels que comencen alguns a tornar a Catalunya per a passejar, altres definitivament, alguns havent fet regular fortuna. Aquestes paraules les escrivia l'any 1886 el mestre d'escola Joan Roca i Cosí, en un recull sobre folklore català promogut per la secció de folklore de l'Associació d'Excursions Catalana, precursora de l'actual Centre Excursionista de Catalunya. En Joan Roca sabia bé de què parlava, no només pel fet de ser fill de Tuixén, sinó perquè els seus 5 germans es comptaven entre aquests gairebé 200 tuixentins que van anar a fer les Amèriques. Al llarg del segle XVIII i la primera meitat del segle XIX, Tuixén va experimentar una autèntica explosió demogràfica. Segons els registres oficials, a principis del segle XIX a Tuixén hi vivien unes 200 persones, i en qüestió de 40 o 50 anys aquest nombre es va multiplicar per 4. Cal dir que, segons estudis recents, aquest creixement hauria estat més lent i que a principis del segle XIX hi hauria hagut unes 400 persones. En qualsevol cas, i malgrat aquest ball de xifres, el màxim històric es va produir l'any 1857, amb més de 800 habitants. La història ve de que aquí, a mitjans del segle XIX, hi va haver-hi un augment demogràfic molt important de població. Es quantificava cap a uns 3.000 habitants a tota la vall, moltíssima gent. I aquí a Tuixén sol hi havia més de 850.
Aquí cal tenir en compte que fins a principis del segle XIX el poble era una quarta part del que és a dia d'avui pel que fa a l'extensió, i precisament aquest augment demogràfic va provocar que el poble es fes gran per tal d'encabir-hi tota aquesta gent. Jo me'n recordo que, per exemple, a mi el Francisco de Cal Fogató em havia explicat que el poble havia crescut tant que no hi havia cases per la gent, realment, famílies compartint casa, i que fins i tot allà a Sant Jaume, on hi ha la capella, allà a sobre hi havia com un barri de cases que hi havien anat a viure gent. Aquí dalt a Mola hi havia anat a viure també gent, allà a l'Estrella, me'n recordo que ell m'ho explicava. Vull dir que la gent vivia per tot arreu, qualsevol casa on hi hagués. Ara que està el poble deshabitat, gairebé podríem dir, doncs en aquell temps això era un formiguer, i gent amunt i avall, i tot conreat, no hi havia quasi bosc, perquè a més es havia de menester la llenya per cuinar, per escaufar-se, per tot. O sigui que era un paisatge realment molt diferent del que nosaltres coneixem avui en dia. Fins que va passar el que passa tot arreu. Es podien construir cases noves i que el poble es fes gran, es podien construir cases a les afores, però al final la terra cultivable continuava sent la mateixa. Aquesta gent visquien de l'agricultura. I sí que hi havia ramats d'ovelles, això n'hi havia de ramats d'ovelles, però només estaven en mans d'un 10% de la població, és a dir, que l'altre 90% eren agricultors. Llavors, posa't amb el cas que, clar, tanta gent per viure de l'agricultura en un territori que de camps cultivables n'hi ha poc, l'extensió, són muntanyes i ara són boscos, que 100 i pico anys enrere molts de boscos que veiem llavors eren pelats, però eren muntanyes, no hi havia camps. Clar, què els hi va passar? Que degut a aquest augment tan gran es van trobar que van passar penúries, és a dir, passaven gana aquí. I va ser a partir d'aquí que va començar un procés migratori. Quasi bé no es distingeixen les collites bones de les dolentes, puig que el terreno, si no és ben famat, produeix poc i no es pot fer més que una collita. Perduda aquesta no es cull res. Com el poble ha vingut molt a menys de veïns, quasi es cull per a viure un any de bona collita. No obstant, i amb una collita regular no falta cada any a emigrar durant l'hivern una part de veïns per buscar-se millor aliment que el que recullen. Puig que el terreno sols dona un poc de blat, patates i cols, verdures, lleguminoses i un tant de blat de moro. Les herbes són la principal producció d'aquest poble i el més gran element de vida. El govern, en lloc de cobrar, hauria de pagar perquè s'hi habités. Si lo bestiar va car i té sortida, lo poble va bé, i tot ho vens. Més si desgraciadament la recria cau, com avui, no es pot sostenir gaire temps. Així que després de l'explosió va venir el terratrèmol demogràfic. Moltes famílies van haver d'anar-se'n a buscar la vida fora, ja fos a les zones industrialitzades o a l'estranger. Però per què anar tan lluny? Al segle XIX, Argentina era un país en creixement. A partir de la dècada de 1830, la producció de llana va anar augmentant progressivament a causa de les millores de la qualitat de la llana, l'augment de la demanda internacional, les innovacions tècniques i l'abaratiment dels costos de transport, fins a convertir-se en un dels principals motors de l'economia del país. A aquest creixement econòmic cal sumar-hi el creixement físic, territorial d'Argentina, a costa, esclar, dels territoris expropiats als nadius indígenes. Sigui com sigui, tenim una activitat agrícola amb perspectiva de creixement i grans extensions de terra que demanen molta mà d'obra per ser treballades. I això és el que va treure a molts europeus, com els d'aquí, que estaven en situacions dolentes, a que emigressin allà per buscar-se una més bona vida, etc. El bo que tenien és que, clar, aquí, com a tot arreu, però almenys aquí a Tuixén, com que de bestiar s'hi vivia i en sabien molt, doncs ells ho van tenir fàcil d'arribar allà, perquè, clar, t'entregaven terra, t'entregaven animals, i altres coses potser no les sabien fer, però cuidar-se del bestiar en sabien molt. Llavors ells ràpidament es van poder integrar, m'entens? Això potser, si hagués sigut un altre sector, els hagués costat més, però això amb ells els hi va ser molt fàcil. I com que eren bons pastors, bons ramaders, doncs en arribar allà s'hi van posar, i en bona terra, imagina't, si acostumats a patir aquí amb aquestes costes, amb aquestes muntanyes, aquest clima, i arribar allà amb milers d'extensions planes, que creix la pastura sola, que no has de fer res, aquella gent deurien trobar el paradís allà. Llavors van estar, suposo que molt contents, i sembla que els hi va anar molt bé, perquè avui en dia les famílies que han tingut descendència i les finques que han tingut i la prosperitat i una mica la classe social que han pogut tenir la descendència, els estudis que els van poder donar,
doncs demostren que hi hauria de tot, m'imagino, gent que no va tenir tanta sort, però els hi va anar força bé, la veritat. Tenim exemples a cabassos de petites històries d'aquests aventurers, històries que van transmetre als seus fills i als seus nets i que els seus descendents, a poc, han anat recordant, recuperant i reconstruint. Al principi us he parlat d'en Santiago, que és el noi que em va escriure des de l'Argentina, i també d'en Joan Roca, que és aquest mestre d'escola que ens va donar un testimoni de la vida de Tuixén de finals del segle XIX. Doncs bé, el rebesavi d'en Santiago era en Francisco Roca, un dels germans d'en Joan, que va emigrar a l'Argentina. Claro, ellos llegan a Argentina claramente como un grupo de amigos y de familiares, más o menos a finales de 1850 en adelante empiezan a venir desde el pueblo de Tuixén, venden sus cosas y se trasladan en un barco a vela algunos para Argentina. Acá empiezan a trabajar, llegan a Buenos Aires y después se van al interior de la provincia, empiezan a trabajar en unas graserías, después se dedican al comercio, tienen una pulpería entre ellos, entre los familiares, y después se casan entre hermanos y hermanas, se casan entre ellos y empiezan el comercio. Las pulperías son como un lugar de ramos generales, un lugar donde se vende de todo. Ahora ya no está tan en boga el nombre, pero era muy común tener esos comercios donde, aparte de ser un centro de reunión social, también se compraban las distintas cosas que necesitaban para lo cotidiano. Y tienen dos pulperías, una que se llamaba El Arazá y otra La Colorada, en la zona de Lobos, en la provincia de Buenos Aires. Es más al oeste de la ciudad de Buenos Aires, ya mismo más próximo a 25 de Mayo, San Miguel del Monte. Son todos pueblos donde después las familias de Tuixén y del Valle se van ubicando, teniendo sus familias y relacionándose entre sí, para después trasladarse, cuando ya tienen un poco más de dinero, se trasladan más al interior de la provincia de Buenos Aires, próximo a La Pampa, la provincia de La Pampa, a la ciudad de San Carlos de Bolívar. Previo a eso compran un campo en común en la zona de Tapalqué, ahí se dedican un poco a la ganadería, y después entonces deciden trasladarse a la recién fundada ciudad de San Carlos de Bolívar. Ya estamos hablando más o menos por el año 1878, por ahí sí se van trasladando para aquella zona. O sea, estuvieron más o menos los primeros 20 años, quizás en la zona de 25 de Mayo, Lobos y demás, y después se trasladan para la zona de San Carlos de Bolívar. I mentrestant, com es devia veure això des de Tuixén? Com devia afectar aquesta desbandada general? Cal matisar que aquesta migració massiva no va ser únicament cap a l'Argentina, sinó que, com a tot arreu, també va anar molta gent a guanyar-se la vida a les ciutats i a les zones industrialitzades de Catalunya. Fos com fos, es va produir un despoblament considerable, podríem dir com un efecte rebot del que havia passat les dècades anteriors. Tal com ens explica l'historiador Daniel Fité, que ha estudiat bé la història de la comarca durant aquest període, una de les conseqüències va ser el deteriorament de no pocs edificis del poble, que en alguns casos, com aquí darrere, van acabar en ruïnes fins a dia d'avui. Hem vist els casos de famílies on tots els germans, o gairebé tots, van emigrar. És el cas del rebesavi del Santiago o dels germans del besavi de l'Ernest. El meu rebesavi, que era el Francisco Cetrà Puig de Massa, ell es va casar amb una dona de Fórnols, que era la Rosa Buixader Solsona, la Rosa Solsona Buixader, de fet, que ho he dit al revés, i aquests van tenir forces fills. Doncs d'aquests fills, que nosaltres sapiguem, o que jo sàpiga ara, hi havia el Romà, que va marxar a l'Argentina, la Concepció, que va marxar a Argentina. La Concepció va ser la més gran, que es va casar el 1890 a l'Argentina, amb un home que té també de Tuixén, el Ramon Serra Riu. I ells van tenir descendència, que de fet aquest Ramon ja havia estat casat amb una cosina d'aquesta dona, que també era de Tuixén. És a dir, que eren com molt endogàmics allà, es casaven molt entre ells. Llavors ells van tenir descendència a l'Argentina. El que passa és que aquesta descendència després van tornar a Catalunya. Amb el temps van tornar, es van establir a Tordera i en algun lloc més, i ara estan aquí, els descendents que queden. I després la Carme, que també va marxar a Argentina i es va casar allà, però aquesta va ser l'única que no va tenir descendència. Els altres van casar i van tenir descendència, que és descendència que ara està a l'Argentina, de fet, encara. Les perspectives de futur que oferia l'Argentina i la demanda de mà d'obra es va allargar fins ben entrat al segle XX.
fins al punt que en algunes cases, com a Cal Terrisser, va ser més d'una generació la que va emigrar a l'Argentina. I aquí podeu veure aquesta foto, que és la família nostra, i aquest segal més petit, aquest és l'últim home de Tuixén que va marxar a l'Argentina emigrat, que és el Romà. Era el més petit de casa, era el germà de la meva padrina, i ell va ser doncs, el darrer a marxar directament nascut aquí a Tuixén. Aquí es pot veure quan era ell petit. Com ens ha passat a molts, arriba un dia que et comences a interessar per les teves arrels. Jo ho tenia raonablement fàcil, a cavall entre Tuixén i Barcelona. De fet, els meus avantpassats són enterrats aquí darrere. Però si els meus avantpassats haguessin canviat no només de país, sinó de continent, com els d'en Santiago, ho hauria tingut francament molt complicat. Sabía que los Busquet venían por esa zona, pero mi apellido paterno, que es Roca, tenía menos información porque estuvieron en un pueblo que se llamaba Bolívar y queda muy distante a mi pueblo, que es Dolores, de donde yo nací. Éramos la única familia Roca en el pueblo y no teníamos constancia de otros Roca, por lo menos de mi generación, que estuvieran viviendo en Bolívar. Y lo que hicimos entonces fue, a través de mi padre, contactarme con familias de apellido Busquet, que es por parte paterna el apellido de la madre, Roca Busquet es el apellido. Y ahí entonces me contacto con ellos, veo que son del pueblo de Tuixén, encuentro el listado tuyo, el Excel en la web, y ahí puedo relacionar después con el censo en el padrón de 1847 que está disponible en línea. Ahí encuentro las familias y empiezo a relacionar los apellidos. Pero recién fue hace 2 o 3 años atrás que puedo dar con la sucesión. O sea, pasé de la parte de iglesia, de los relatos familiares, a la sucesión de mi ancestro, Francisco Roca, que llega acá a Argentina, y ahí figura el acta de casamiento. Se casa acá en Argentina con Josefa Busquet, pero tampoco dice el país, dice el país de origen, pero no la ciudad o el pueblo. Pero sí figura el nombre de los padres, y a partir del nombre de los padres descubro que se encuentra entonces en el censo, en el padrón de 1847, y ahí deduzco que también son del pueblo de Tuixén. Fue algo como un derrotero de distintas fuentes documentales para poder dar con esa informació. Com he dit al principi, aquesta història té diferents començaments segons a qui li preguntis. En el meu cas va començar a l'estiu de 2016, però potser seria més encertat dir que l'inici va ser un parell d'anys més tard, quan la Josefina va decidir fer un viatge al poble d'origen dels seus avantpassats. Bueno, siempre escuché a mi madre y a mi abuelo Emilio Busquet hablar de Tuixén y con mucha emoción y muy lindo. Y mamá, cuando pudo, fue a Tuixén y ella tenía todo escrito por su padre, todo donde vivía, el abrevadero, la casa de no sé quién, bueno, fue muy, muy lindo y nos transmitió a nosotros el amor y las raíces y Tuixén. Y la verdad que, bueno, ella cuando fue estaba muy emocionada y yo siempre dije, bueno, cuanto pueda voy a ir. Va ser a l'octubre de l'any 2018 que va aparèixer una senyora argentina que es diu Josefina Busquet Serra, i aquesta persona va arribar aquí perquè deia que els seus avantpassats eren d'aquí Tuixén, perquè això ho sabia de la pròpia família que tenia allà a Argentina, i clar, demanava coses que la gent d'aquí Tuixén no sabien, perquè ella venia buscant que el Puixicany, que era la casa paterna d'on van sortir els Busquet, ell es diu Busquet, i buscava Calvico, que era la casa també paterna d'on van sortir els Serra, perquè hi va haver-hi un matrimoni que es va morir primer el Busquet i després la seva avantpassada, l'Àngela, es va casar amb un Serra. Clar, Puixicall i Vico, la gent anava molt perduts, sobretot en Puixicall. Vico hi havia alguna persona que sabia alguna cosa. Y bueno, y ahí llegué a Tuixén con una emoción impresionante. Y bueno, y caminando por las calles, que yo de repente veo a un señor fumando un puro, mirando por uno de los balcones hacia abajo, y bueno, me acerco y le digo,
Bueno, buenos días, nos saludamos y me preguntó, yo le dije que era Busquets Serra, entonces que estaba buscando la casa Cal Pusical y Cal Vicu, que mi abuelo siempre hablava d'elles. I em va venir a buscar i, bueno, i el primer que em va demanar era això, on estava? Jo dic, mira, precisament una cosa curiosa, vull dir, Cal Puixicall és actualment Cala Gràcia, que és una casa que és propietat de la meva mare i d'una germana seva. I Cal Vico és casa meu, és un visco jo, és aquí Cal Moles actual, que entremig de Vico i Moles visco Cal Marchant. Y ahí empezamos a charlar y fue muy lindo, me mostró todo lo que se pudo mostrar de Tuyen. Y yo la verdad que estaba muy emocionada, la verdad que tengo un amor interno que no lo puedo describir. I bueno, va estar molt contenta, vam estar parlant de moltes coses i em va explicar coses d'allà a Argentina i bueno, jo vaig estar molt atent a tot el que m'explicava i durant temps vam estar en contacte, bueno, sí, a través de WhatsApp, ens parlàvem en quan. Va arribar la pandèmia, que era el febrer del 2020, i bueno, jo amb un portal genealògic molt important que hi ha, que es diu Genet, el coneixes, no? Em sembla que és francès, és dels més importants que hi ha aquí a Europa. Un dia m'hi trobo que hi soc jo i dic, ai, qui m'hi ha posat aquí? Josep Mola Roca. I, bueno, la qüestió és que els arbres que ja apareixen sempre hi ha la persona que els ha confeccionat. I en aquest cas era un tal Cambet. Jo dic, qui és aquest Cambet? Bueno, hi ha una missatgeria dintre d'aquest portal de genealogia i li vaig escriure un petit missatge donant-me a conèixer i com és que tenia aquella informació. I res, això em sembla que era el dia 23 de març de l'any 2020. Ja fa 4 anys passats. I em va contestar al cap de 4 hores. També es va donar a conèixer que es deia Santiago Roca Iturralde, que era de Buenos Aires, Argentina, i em va dir, no, és que precisament el teu nom i tot això, aquesta informació me l'ha donat la Josefina. A la vegada em va parlar de tu, em va parlar de tu perquè es veu que ja havia també tingut algun contacte amb tu, que també li havies passat informació. Anteriormente, Santiago Roca, me había escrito porque quería tener algunos datos familiares. Y sucede que me había contactado yo tiempo atrás con Josefina, porque sabía que era Busquets y que mis ancestros también eran Busquets y que eran de la ciudad de Bolívar. Va arribar el 15 de novembre de l'any, d'aquell mateix any, el 2020, i me'n recordo ben bé, era un diumenge per la tarda. Jo els hi vaig enviar un WhatsApp a cada un, per separat, diguent-los que aviam què els hi semblava si muntéssim un grup de WhatsApp per poder, diguéssim, ajuntar tota la informació que puguen treure de tot això. És a dir, per dir una manera, intentar fer una recuperació de la memòria històrica del que va ser tot aquest procés de migració que es va donar des de mitjans del segle XIX d'aquí Tuixén i dels altres pobles que hi ha d'aquí de la vall de l'Avança, ¿no? Y bueno, empezamos nosotros 3 como un grupo de WhatsApp y después la idea que fueron sumándose los primos de Josefina, que son los Busquets, son una de las familias más grandes acá de los venidos de Tuixén, que se ramificaron, hay distintas ramas. Yo convoqué a toda mi familia, a todos los Busquets Serra, a los Cetrá, y yo hice un grupo paralelo donde les empecé a contar toda esta historia de que yo había ido a Tuixén y que los había conocido y que bueno, que los lazos familiares, bueno, y todos se prendieron, todos me dijeron, sí, queremos entrar, queremos conocer más, y bueno, y así empezamos. Decidieron que era importante armar como un grupo, algo que pudiesen compartir ella, tanto Josefina como el resto de los descendientes de Tuixén, las historias de sus familias, ¿no? De sus raíces. Y ahí empezó una cadena
que hasta el día de hoy sigue y sigue aumentando y aumentando, y yo junté todos mis parientes Busquet de acá, que pensé que no les iba a interesar, pero les súper interesó. Y entonces se sumaron los primos de Josefina, después Josep ya tenía algunos contactos, después por mi lado de las investigaciones había descubierto otros, utilizamos mucho las redes sociales para contactar el resto de las familias, los árboles en línea, después llamando por teléfono, consultando a través de correos electrònicos i bueno. Nosaltres el que vam anar fent va ser seguir a partir dels arbres genealògics, que això és el tronc vertebrador de tota la feina que fem, és anar investigant quines persones van emigrar a la República Argentina. I ja van començar a trobar cases, perquè ens guiem pel nom de les cases aquí a muntanya i sobre aquesta zona i en molts altres llocs de Catalunya, a pagès, l'important és el nom de la casa. ¿No? Les persones que hi viuen són importants, però queden relegats en un segon terme. Y así fue como fuimos sumando un grupo de por lo menos 20 personas que sumaban más o menos 5 casas de venidos de Tuixén. I, bueno, vam anar contactant amb gent d'aquests que vam poder trobar descendents, els hi vam explicar el nostre projecte, els hi vam explicar que si volien formar part voluntàriament de nosaltres, que els agrairíem molt, que per un costat ells tindrien accés a tots els seus arbres genealògics i els dels seus amics, etc, i a totes les històries que anirien sortint pel mig. I nosaltres l'únic que els demanàvem és que ens compartissin fotografies, que ens compartissin familiars, és a dir, poder anar estructurant tota aquesta gent. Y después a través del tiempo ya pasaron los años y hoy en día tenemos más de 30 casas ya en el grupo, si no son casi ya 40, si sumamos las casas de afuera podrían ser cerca de 40 casas ya participando en el grupo y más de 60 casas identificadas que han llegado a Argentina. Els que van marxar d'aquí, ja fa 170 anys i 150 i més cap aquí, es coneixien tots, eren parents, etc i estaven tots junts. Aconseguir avui el dia, després de tants anys, que també els seus descendents també estiguem junts avui el dia, i és el que hem aconseguit, la veritat. Y bueno, así se fue como mágico. Te diría que creo que los ancestros hicieron que nos juntáramos con el amor que tenemos para ellos y el recuerdo. Creo que fue así. Yo lo siento así. De la mateixa manera que la història de la migració dels avantpassats d'en Santiago o de la Josefina no es pot explicar sense tenir en compte aquest context, el que havien començat com a recerques genealògiques totalment aïllades entre elles ha anat evolucionant a un projecte de major envergadura. La mayoría de los casos nadie sabía de dónde eran sus familias y lo fueron descubriendo a través de las relaciones en común entre todos en el grupo, aportando datos, cartas, fotografías, nombres, y así fue como que fueron dando con el origen. Pero si no es común, quizás también sucede en realidad con muchos de los inmigrantes acá en Argentina, que no sabemos de dónde vienen. Així doncs, el grup Tuixén Argentina ha anat localitzant i integrant nous membres, la qual cosa ha permès identificar més famílies implicades en aquest procés. I això ha aportat nova documentació, fotografies i informació més detallada sobre els seus avantpassats. Y toda esta documentación también que surge en el grupo desde que se creó, los voy guardando en un drive, digamos, en una carpeta virtual para compartir en la nube con todos los descendientes, los distintos árboles familiares, las fotografías, historias en general sobre Tuixén. Hablamos del tema de Trementinaires, hablamos de brujas, hablamos de la historia en general, hablamos de guerras, de pandemias y cosas así. En general, todo eso está resguardado como respaldo para que quede para futuras generaciones, o sea, que no solamente se pueda consultar en ese momento, sino también la idea es que se pueda consultar posteriormente.
es increíble, porque vos le preguntás a Santi y Santi empieza, este hijo de este casado con este, todos los años, todo, es maravilloso. Sí, sí. Y Joseph aportando desde allá, desde Tucson, o de donde vive él, ¿no? Y bueno, y así, y eso te digo que es diario la comunicación. Siempre estamos a diario con temas de Tucson y de los recuerdos y de las cosas que pasan, con fotos, no sé, siempre estamos en comunicación, que te diría que casi todos los días. Es muy lindo. A més de la genealogia, amb un ús adequat, amb el rigor i el mètode que mereix, això també ens pot ajudar a explicar millor aquest capítol de la història, verificant les dades estadístiques que ja tenim i posant nom i cara als protagonistes. Clar, nosaltres de tota aquesta gent ens ha comportat moltíssima informació i gràcies a tot això hem pogut complementar els arbres genealògics i el més important de tot, hem pogut saber què és el que va arribar a passar realment, perquè això era un tema que es desconeixia molt. Jo me'n recordo la meva àvia, que era de Cau Fogató, per part de la meva mare, que ella s'hi havia cartejat amb alguns d'aquests parents seus que visquien a Argentina. Inclusive alguns havien vingut aquí, que jo de petit me'n recordo d'haver vist els de Cal Perigot, que estan a l'Argentina, i també d'haver vist els de Cal Joan, que estan a Caracas, a Venezuela. Aquests els havia vist, que aquests tenen un supermercat molt important allà. Però jo era petita, i clar, es va morir l'àvia, ja no es van cartejar més, i llavors la informació es desconeixia totalment aquí al poble, ni per què es va migrar d'aquesta manera, ni per què es va escollir l'Argentina, perquè podien haver anat a Brasil, o no sé, podien haver anat a França, no?, més a prop. Però més enllà de l'interès científic, tant genealògic com històric, el que el grup ha aconseguit és crear una comunitat, un grup d'amics. Aviam, si fóssim el més científic, que és la nostra base, jo entenc que seria molt avorrit per la gran majoria de membres, perquè, bueno, ho entenc, vull dir, això, en Santiago, o a mi, o la Cecília, que també forma part de recerca genealògica, sobretot de l'Avança, que també està al grup, i és també descendent de Tuixén. Nosaltres ens agrada dir, però jo entenc que parlar només d'això, llavors, clar, compartim també, ens felicitem pels compleanys, llavors, i mira, hem fet aquí aquesta festa, jo també els hi passo comunicats, per exemple, que ara els titulo Tuixén News, o sigui, notícies de Tuixén, però bueno, per exemple, el cartell aquest que acaben de fer de les activitats del mes d'agost, això els envio perquè ho tinguin, la festa de Sant Jaume també els envio. Tenemos una sección de Tuixén News, que la creó Josep para comentarnos todos los comentarios, todo el día a día que sucede allá en el pueblo. También tenemos información de Cataluña en general, de Argentina en general. Nos saludamos por nuestros cumpleaños, compartimos fotos, anécdotas, comentarios, documentos. Todo lo que es relacionado con Argentina y Tuixén lo vamos compartiendo en el día a día. I potser el principal interès de molts d'ells no sigui la genealogia, especialment entre els més joves. Però al capdavall com t'ha d'interessar una cosa si no la coneixes? Potser aquesta sigui una de les altres aportacions del grup. Despertamos también esa curiosidad que tenían nuestros padres, quizás nuestros abuelos, que quizás antes no preguntaban, porque antes no se preguntaba, te decían, y eso no se preguntaba mucho por qué venían, porque los ponía tristes, porque de eso no se hablaba, porque se habían peleado con un hermano, con el otro, familias grandes, etc. Y entonces se iba dispersando esta información y se iba perdiendo. Entonces llegaron las nuevas generaciones y eso, bueno, esas quizás cosas que se desconocían, que después se van descubriendo a través de los relatos o a través de las preguntas. Ahora somos una generación que nos cuestionamos, que nos preguntamos realmente, que queremos saber qué fue lo que sucedió y sacar nuestras propias conclusiones. Y darlo a conocer de una forma distinta, ¿sí? Con el respeto que merece, por supuesto, pero también de una forma distinta. Utilizamos redes sociales, subimos fotos, compartimos a través de otros medios y algunos, por ejemplo, hay un chosno de uno de los venidos que tiene un programa de radio. Él tiene menos de 20 años y él en su programa de radio el otro día
con unos compañeros de la escuela, comentaba en el grupo, un programa de radio para chicos, comentaba que su familia venía del pueblo de Tuixén y al finalizar el programa de radio se les ocurrió hacer un saludo en catalán para todos, lo cual sorprendió a muchos y fue como algo como muy, muy agradable para la abuela y demás escuchar que el nieto se interese de eso. Hay muchos que están aprendiendo catalán también por interés personal, que van a los centros catalanes de los distintos pueblos y, y comparten lo que pasa en el grupo. Nosotros participamos también allá en Bolívar, en distintos pueblitos hemos participado de distintos eventos, promocionando el Grupo Tuixén Argentina, las cosas que hacemos, bueno, como un antecedente todo de lo que va surgiendo ahora por el interés de nuestras raíces, ¿no? A vegades, l'estudi de la nostra pròpia família requereix intercanviar informació amb d'altres persones, i això pot portar a conseqüències totalment inesperades. A partir de la genealogia podem descobrir coses que ni ens imaginàvem, podem forjar noves amistats o podem contribuir a una millor comprensió de la nostra història. I de tota aquesta aventura, potser la conseqüència més inesperada és això que veiem aquí darrere, l'agermanament de Tuixén amb la població de San Carlos de Bolívar, a l'Argentina. San Carlos de Bolívar yo le llamo como el segundo Tuixén, porque el primero quizás sería 25 de mayo, que es donde una gran población de vecinos de Tuixén y de la zona se instalan en esa ciudad, y después 25 de mayo es un pueblo, sirve la gente que vivía ahí, es como fundante de otros pueblos. En este caso se trasladan muchos cuando se funda la ciudad de San Carlos de Bolívar, se trasladan para allá. Y entonces son de los primeros pobladores que vienen de Bolívar, son de 25 de mayo. O sigui, nosaltres proposàvem, degut a una sèrie de tots aquests fets històrics que es van donar d'aquesta migració, etc., proposàvem que hi hagués, que se fes un agermanament del nostre municipi d'aquí amb aquesta població. Clar, ells són com un elefant, són cap a 40.000 habitants. I nosaltres en som 50, 100 en els d'això, en els censos, però que no viuen tots aquí a Tuixén, no? Clar, nosaltres la puça. I, des d'aquí la idea de l'agermanament els hi va semblar molt correcta i res, al cap de no gaire van fer un ple un dia expressament per aquest tema i van encordar enviar una carta, un document a la municipalitat, allà es diu municipalitat, de Sant Carlos de Bolívar. Tot el procés va durar un any, o sigui, no va ser una cosa fàcil. També vam tenir una ajuda molt important allà a l'Argentina, perquè el vicecònsol de l'ambaixada espanyola a Sant Carlos de Bolívar, el senyor Walter de Aloya, ens va ajudar moltíssim. A més, és molt amic de la Josefina, aquest senyor, molt simpàtic i molt agradable. Y bueno, gracias a ayuda que tuve allá de gente y de Walter, de Aloya, por supuesto, que principal, que puedo hablar con el intendente y con otra persona que está allá, que me ayudó mucho, lo logramos y fue muy lindo, vinieron un montón y de diferentes generaciones, ¿no? Porque ya los mayores nuestros no están. Pero a partir de por ejemplo, de mis hermanas, los hijos, mis nietos, y así fue muy lindo. Y gente que hay en Olavarría, que hay otra gente en Bahía Blanca, bueno, diseminado por todas partes, pero como Bolívar era el lugar donde más gente había venido de Tuixén, bueno, decidimos hacerlo ahí, ¿no? Si més no, per nosaltres, clar, va ser una cosa molt important aconseguir això, perquè jo realment, i també en Santiago i la Josefina, realment hi havia moments que pensàvem que això no ens en sortiríem. Veiem que passava el temps, ens fotíem nerviosos i, es va aconseguir. Gràcies a l'ajuda de tots,